Aquí arriba l'estrella del partit, Aleix Vidal! Home, Aleix, què tal? Què passa? Sembla que hagis vist una alineació de Luis Enrique, tu. Bueno, és que, clar, pensava que després del partidàs de dissabte, no? Potser em podríeu fer alguna festeta, eh? Alguna cosa... Una festa, diu. Carrella, una festa. Vaya tela, tu. Per favor. Que sí, que t'hem muntat una festa! Creía que venía antes a Manolo criticar al bicho que a ti marcando el gol. Sí. Enhorabuena, Aleix. Aleix. Enhorabuena, Vidal. Gràcies. Molt bé. Hi ha una persona molt especial que també està aquí per felicitar-te. Andrés Iniesta. Oh, Iniesta. On és l'Iniesta? Hòstia. Espera. Bueno. Hola, Joan. Pido disculpas a la FIFA y a vosotros por no aparecer en la fiesta de Aleix de aquí del bar, pero es que tengo el festival de la hija de la vecina y la verdad es que no puedo. Ostres, tu, l'Iniesta, tu és un especialista en dir que vas llocs i després envia un vídeo i no s'hi presenta. Bueno, no passa res, no passa res. Ei, gràcies, amics, perquè jo no he estat mai tan content, bueno, des de que vaig fitxar pel Barça. Escolta'm, ja que ets una estrella, necessites un regal, que és una entrevista de nivell. Que passi Joan Altafulla! Senyor Aleix Vidal, què, com anem? Molt bé. Mira, ara ets tota una estrella i te volia fer unes preguntetes pels 60. Molt bé. Què és la pregunta? Aleix, fixa-t'hi bé i no te precipitis. Que t'emportaries a una illa deserta? Ostres, quina merda de pregunta, no? Molt bé, doncs ja estaria. Altafulla, escolta, encara no t'ha contestat la pregunta i tu també una mica d'humilitat tinguem la festa en pau, per favor. Mira, Joan, jo és que no tinc temps per perdre, saps? M'he forrat i he quedat amb la Mari Carmen per anar a comprar una rulot. Com que t'has forrat? En una aposta. Vaig apostar que l'Aleix Vidal marcaria a passe de l'Alcàsser. S'apagaven a la casa d'apostes 100.000 euros per euro apostat. Què, com t'has quedat? Ala. Altafulla, recorda que jo t'he descobert, a tu, eh?